Avui estem aquí per fer un reportatge sobre l'alimentació saludable que tenen els joves d'avui en dia i per veure i calcular les dades que tenim de sobrepès i obesitat al nostre país. La obesitat és un problema important a la nostra societat. A Espanya, un 39,3% de la població té sobrepès i un 21,6% pateix obesitat. Per tant, més de la meitat de la població, és a dir, un 60,9% en comparació amb les dades precedents, mostra un augment important de la sobrecàrrega ponderal. Però, si aquestes dades són així, estem educant una societat d'obesos? Un 21,3% dels nens i un 14,3% dels adolescents espanyols tenen obesitat abdominal. Per tant, pateixen riscos metabòlics, encara que molts d'ells tenen un pes completament normal. Segons l'OMS, el valor de massa corporal anomenat normal és entre els 18,5 i 25. Per sota d'aquests marges es considera que una persona té baix pes. Hi ha 3 tipus que són la primesa severa, la primesa moderada i la primesa lleu. Quan la persona té entre 25 i 30 d'IMC es considera que hi ha sobrepès, amb més de 30 obesitat i amb més de 40 obesitat mòrbida. Calculant així l'IMC de diferents països i fent la mitjana entre els dos sexes, obtenim aquests resultats. Nauru, el país amb l'IMC més elevat, i Eritrea, el més baix. Un país molt proper a nosaltres, França, té l'IMC de 25,3 envers els 26,7 d'Espanya. Després d'haver escoltat aquestes dades, contrastarem aquesta opinió preguntant a gent del carrer i a un especialista. ¿Sabes qué es la ingesta diaria de referencia? ¿Eso qué es? Repítemelo, por favor. ¿Sabes qué es la ingesta diaria de referencia? No. Ay, ¿cuántos zapatos menjas al día? Yo estoy todo el día comiendo, ¿eh? ¿Practicas cap esport? Sí, practico fútbol. Vale. ¿Creus que menjar sa? Pues no. Vale. Quantes persones del teu entorn creus que pateixen obesitat? El Edu. Creus que hi ha obesitat a Europa o a Espanya? No. No. Vale. Has pensat alguna vegada en quantes calories menges diàriament? No. Practiques cap esport? Creus que menges sa? Quantes persones del teu entorn creus que pateixen obesitat o sobrepès? 2 o 3. Quin pes consideres que és sobrepès? 100, 110. La ingesta diaria Vale, de pero no hace falta que me rompas el chaqueta. Quants àpats menges al dia? 3. Una mierda. Creus que hi ha obesitat a Espanya? Has pensat alguna vegada quantes calories menges diàriament? Entre 2000. Què? Me llega el Entre 2000. Gràcies a les preguntes que hem fet, ens hem adonat de que els nois o els joves d'avui en dia estan molt mal educats en quant a l'alimentació. Gran culpa d'això la tenen alguns factors que influencien la bona alimentació. Un tipus d'ells són els anuncis i els aliments que es promouen en aquesta societat. Un altre factor és el menjar ràpid, que forma un paper molt important dins d'aquesta societat que està plena de presses a l'ordre del dia. Per exemple, aquest anunci que tenim aquí ens està informant de que el seu producte el que més destaca és el cacau i el ferro. En canvi, no ens informa que de cada 100 grams de bollicau hi ha 14 grams de greixos, saturats, monoinsaturats i poliinsaturats, i 18 grams de sucre. Creus que els joves d'avui en dia segueixen una dieta equilibrada? Crec que no. El McDonald's ha fet molt de mal, això és el primer. I després el fet de que contínuament tenim una vida més activa, estem més temps fora de casa, cada vegada els pares tenen menys temps per preparar un sopar o un dinar conjuntament en família, la qual cosa cada vegada fa que ens acostumem a menjar ràpid, malament i productes més carregats de greixos i poc sans.
Algunes de les dades que tenim sobre el sobrepès i l'obesitat afirmen que és un problema greu, ja que està molt present a la nostra societat. Com hauríem de tractar un problema de sobrepès o obesitat? Jo crec que principalment hauria de ser des del sistema sanitari, ja que un 5% és per casos de problemes genètics que venen ja codificats i no podem fer res o gairebé res, però el 95% és per una falta d'hàbits saludables, d'alimentació, de no tenir hàbits d'exercici, de no anar i tenir cura de nosaltres mateixos. Llavors crec que per evitar aquesta obesitat primer hem de ser conscients que podem tenir aquest tipus de malaltia i que l'hem de curar. Quins consells ens pots donar? Jo principalment, primer, sempre, jo crec que s'ha d'anar al metge, això és el primer. Llavors ell pot donar unes pautes, unes dietes adaptades a cada persona, però sí que és veritat que sobretot, ser conscients de que l'obesitat pot tenir problemes pel cor, pel nostre organisme, moviment, fins i tot una manera de socialitzar-nos. Finalment, afirmem que els joves tenen una manca d'informació sobre l'alimentació conjuntament amb els nombrosos factors que ens influencien. També ens hem adonat del poc criteri de la falta d'importància que alguns joves donen a aquest tema, tot i que els especialistes qualifiquen que aquest període de la seva vida és com a essencial per mantenir una alimentació saludable durant la seva vida.